Per ahí com va l'assumpte? Antes de començar el vídeo, sé que molts ho esteu preguntant. Sí, sé que molts ho esteu preguntant. Renao, ¿dónde has comprado esta camisa, por favor? ¿Vos agrada esta camisa? Sé que vos agrada esta camisa. Y como vos agrada esta camisa, me la vas a cambiar. Ara sí, joder. Avui vos duc un vídeo molt especial que ja tenia ganes de dur al canal, que mare meva, estava desitjant-ho de veritat, però bueno, arribat el dia ja tinc ganes, tinc un hype damunt meu que no m'aguante i anem allà. Però antes anem a canviar d'ubicació perquè aquesta ubicació la veritat és que no m'agrada per fer el vídeo, així és que anem a canviar d'ubicació. Així estem, com podeu observar, això són regals que heu estat enviant-me durant aquestes setmanes que no heu parat. Jo no sé com heu aconseguit la meva direcció de veritat, però vos tinc que estar molt agraït perquè la veritat és que no m'esperava esta sorpresa i no m'esperava que anàveu a dur-me tants regals. I així tinc un regal enorme, així tinc més regals, així tinc més coses, així és que no mos enrotllem més i anem allà, anem allà. Joder, que ganes tenia de fer este vídeo, tio. Mira, anem a començar per este, ¿vale? Anem a començar per este, que té una noteta per així i diu... A veure si t'ensenyes a parlar valencià, d'un tal Paco el Gat. Hòstia, no pot ser. Mira, diccionari ortogràfic i de pronunciació de valencià. Hòstia, moltes gràcies, de veritat. És que ho sabeu. Com ho sabeu? No me mereix que els subscriptors que tinc. El gastaré algun dia, sí senyora. Però antes de continuar els regals, com ja estem quasi Nadal, ja hem obrit regals, pues ara posaremos el gorro Papá Noel així. Santa Claus is coming to town. Vale, anem a continuar els regals, anem a per així, vale, si voleu. Hola Renao, eres un crack, et regale aquests utensilis per a que els gastes quan ho cregues convenient. I el remitent és Lana Dragón. Moltes gràcies, Lana. Estic molt agraït, sí senyor. Que ganes tenia de fer este vídeo, de veritat. ¿Por eso lo que es? No pot ser, No pot... Que no m'ho crec, joder, que no m'ho crec. No m'ho puc creure. Sí, yo crec que esto ve el Nuevo Testamento, claro que sí. Joder, no el tenia. Moltes gràcies, de veritat. Espere que això siga el que tots estem pensant, Jo crec que sí, Però com sou... Per què me feu aquestes coses? Què vols regal, per favor? Una crema de coco per acompanyar a la Bíblia, Però bueno, li has pegat un bon carxotet, a la crema de coco. Però bueno, no passa res, s'agraeix el regal. La veritat és que no m'esperava res de tots els regals. Sincerament, sou els putos amos. No! Esteu veient el mateix que jo, no? Quantes voltes hauré demanat per a Papà Noel esta flauta? Ole, que bé. Esta flauta es farà molt bé. Vale. Anem a deixar-la per així, vale? I anem a obrir este regal. No pot ser. No. Però com sou aixina, tio? Com sou aixina? Com me conegueu, de veritat? És que sou els millors. Això sí que és un regal. Això sí que és un regal, joder. I a veure de què és? I damunt del meu sabor favorit. Mira, del no res. És una barra de pa, iau. Està dureta, Està dureta, però està bona. Bueno, em pot servir per a trencar-li el cap a algú, si em cau mal pel carrer. Però moltes gràcies, de veritat, a aquesta persona. No m'ha deixat qui era, no m'ha deixat el remitent. Però li ho agraïsc moltíssim. Mare meva, que bé estem passant-nos avui en el vídeo, Estava, te ho jure que estava esperant este puto regal. Joder, como agua de mayo, tío. Joder, que puto bon regal, Fortasec, sou molt bonicos, per a la diarrea. Fortasec no anem totes les cases, i això ajuda al tracte intestinal molt, però que molt. El següent regal que m'envia esta persona és este, i... Sí, toma ahí, sí senyor. Un metro. ¿Para qué vols un metro, Renao? Pues per a medir-me tota la por. Manel Andreu, que és una persona que s'ha subscrit fa molt de temps, i me diu... hòstia, Renao, salutacions des de Xirivella la Baixa. He comprat aquest regal per a que en els dies més solejats sigues incapaç de ser trobat. Mira que guapo, tio. Mira. Què t'ha paregut? Això sí que és un regalito, Vaig a posar-me-la i tot, perquè és que no me crec que estigui passant això, de veritat. Mira, que guapa!
Mira que guapa, chaval. Uah, això, mira, buscando a Wally, Ja heu trobat a Wally. Manel Andreu, moltes gràcies per la camiseta. La duré in my life forever. El mateix envoltori de Peppa Pig ve un altre regal. És que com ho sabeu? Sabeu que m'encanten les gorres i me... És que estos regals no me'ls mereix, de veritat. Oh yeah. Ira. Vaig posar-me la gorra aixina gangsta. Mare meva, quines pintetes tenim avui així, Moltes gràcies, Manel Andreu, per aquests regals, perquè sense tu no hauria sigut possible. Renao, et regale aquesta relíquia per a que l'escoltes als dies més tristos i t'animen. Gràcies, Adri González. Adri, eres el puto amo. Joder, me sent com un xicotet obrint regals, de veritat, tio. A mi, mira, jo... Des que vaig començar a fer vídeos, que no sabia que anava a rebre estos regals i a mi m'arriben coses d'estes i jo m'emocione moltíssim, tio. Bueno, és un disc de Operación Triunfo de la gala Eurovisión. Estic a punt de plorar. Quan tingues dies més tristos de la meva vida, me posaré este casset i l'escoltaré i pensaré en tu, Adri González, pensaré en tu i diré... A quina mala hora me'l vas regalar, cabró. Però moltes gràcies, s'agraeix molt. I vaig a guardar-me-lo per així també, vale? Si us pareix bé, per acabar anem en el regal gran. Hòstia, este pesa, Este pesa, tio. Espero que m'ho sorprenga perquè jo crec que està difícil de superar. T'ho hauries pogut currar més embalant, també tinc que dir. No! Què dius? Què dius, tio? No. Esteu mirant-ho? És un quadro... És que no m'ho puc creure, És un quadro de mi quan era bebè, però pintat superbé, Està, mira que guapet era. I era caldet, conforme estic quedant-me ara, pues caldet també. Moltes gràcies, Andrea, per este quadro, perquè no m'ho esperava per a res del món. I t'així de puta mare, de veritat. Vaig a colgar-lo ahí en l'entraeta de la casa, perquè això mereix, és digne de ser admirat, per favor. Mireu que careta... Oh, que bonico, ¿no? Què vos pareix? Què vos pareix esta estampeta? Feu captura de pantalla i això com a postant la videnya queda de puta mare, Però bé, pelaelles, hasta així el vídeo d'avui. Mos despedim el meu jo del passat i el meu jo del present. Espero que vos hagi agradat el vídeo. La veritat és que no esperava que me sorprenguéreu tant i m'ha quedat flipat perquè no m'esperava que els regals fossin tan bons. Doneu-li a like, subscriviu-vos al canal i compartiu el vídeo per arribar a molts més amics i que el canal seguisca un poquillo més per amunt, vale? Qui tinga més de 2 neurones haurà descobert que este vídeo era un vídeo de paròdia, un vídeo de broma sobre tots estos vídeos que estan últimament rulant per YouTube d'obrir regals de subscriptors i tots els vídeos estos similars, no? Per què he fet este vídeo, us preguntareu? Doncs bàsicament perquè avui m'ha rotat per els collons i des que dic vaig a fer el tonto un ratet, no? I perquè considero que a pesar de que estos vídeos sé que els youtubers en fan de bona voluntat, de bona fe, per agrair als subscriptors que els regalen coses, considero que aquests vídeos són bastant puta merda, però que tenia que fer el pallasso algú de YouTube, no? Que sempre estaven tots els mateixos fent les mateixes coses i n'hi ha que portar un poquit de varietat, no? Però bé, per a ells, espero que vos hagi agradat el vídeo, doneu-li al like si voleu més vídeos similars d'estos i continuarem fent el pallasso, però dia sí dia també, i setmana sí setmana també. Ahí que no pare la fiesta. Ale! Doneu-li a like, a retweet, a favorito, a suscribir-se, a la mare que ho ha parit i a la filla de tia, i vegem en el pròxim vídeo, a la setmana que ve, esperem, si tot va bé, i ja està. Feliz Navidad y próspero año nuevo, y ale! Y que no me digan en la esquina que eso a mí me mortifica. Per cert, pelailles, antes d'anar-me'n, vull tornar-vos a agrair el disco de Operación Triunfo, que la veritat és que m'ha fet una il·lusió espectacular i bueno, i estic així xitaet en el comedor.